Segur que ja saps que les 5 universitats públiques i els sindicats més representatius, a excepció de les TPB, han signat el tercer conveni col·lectiu de les universitats públiques valencianes. El que encara no saps és per què les TPB no l'ha signat. I la resposta curta és perquè permet a les universitats contractar personal de suport a la investigació amb grau de doctor per 20.000 euros anuals, a titulats universitaris per 18.500 euros i a persones amb batxillerat o cicles formatius superiors per només 16.000 euros. I si no saps si és molt o poc, et diré que a un auxiliar d'investigació de la Generalitat amb el requisit de l'ESO i una jornada equivalent cobra més de 21.000 euros. I si aquest no et sembla un motiu suficient perquè un sindicat de classe no signe el conveni, et diré que tampoc recull els sexennis per al professorat ajudant doctor, ni els quinquennis i sexennis per al professorat associat, ni els triennis, quinquennis i sexennis del professorat substitut. I que no es venguen la moto. La millora salarial ha vingut via decret de retribucions i ahir sí va signar l'STPB. I no era necessari signar aquest conveni per mantindre aquestes retribucions del decret. La trista realitat és que, si a les 49 pàgines del conveni li lleves allò que ja reconeix la legislació vigent i els acords de les pròpies universitats, el que queda és literalment... Bé, per a ser justos, direm que en funció d'en quina universitat treballes i si penses canviar de residència habitual entre l'entrada en vigor del conveni i desembre del 2024, doncs és possible que tinguis un dia més de permís per a la mudança. Així que la pregunta no és per què l'STPB no ha signat el conveni, la pregunta és per què l'han signat la resta de sindicats. STPB només signa acords que signifiquen una millora per a les persones treballadores i que no deixen enrere ningú.